Em dic Laia Torres Sánchez. Em dic Cameron Borolinski Regadera, tinc 17 anys. Em dic Maria García Lara, tinc 17 anys. Em dic Paula Maria Barril Romero, tinc 16 anys i faig primer de batxillerat científic. Estic estudiant primer de batxillerat científic Faig segon de batxillerat científic A l'Institut Bellvitge. a l'Institut Bellvitge. a l'Institut Bellvitge. La veritat és que sempre l'he tingut molt clar, sempre m'he decantat per les ciències, llavors mai he tingut que pensar molt bé entre decidir diverses opcions, sinó que sempre han sigut les ciències, llavors era què vols fer de gran? Tinc diverses opcions, perquè m'agraden diverses carreres i m'agrada sobretot genètica i l'àmbit de la investigació. Per exemple, la meva mare és infermera i doncs, això tota la seva vida ha estat dedicada a la resta i era una vocació que a mi m'agradava molt, ajudar sobretot a la resta que he tingut jo des que era petita, quan passava alguna situació de que alguna persona es feia mal o alguna cosa, sempre m'agradava doncs, ajudar-la i aquesta cosa sempre l'he tingut jo dins. I quan vaig començar primer batxillerat vaig decantar-me, vaig dir sí, m'agrada això. Bueno, les sortides que hem anat fent al llarg de l'ESO, alguna xerrada al Barrades també, de l'IDIVEI també ha anat. Ara començaré a fer el meu treball de recerca, que el faré també amb l'IDIVEI. Ah, sí? Sobre què el faràs? Sobre el càncer d'endometri. Si tiro cap a biologia, m'agradaria fer zoologia per al món dels animals, perquè m'encanten, però no tinc res clar. Has de demostrar més, encara que siguem iguals, hem de demostrar molt més i com guanyar-nos al nostre lloc, encara que tinguem les mateixes notes o treballem igual, penso que ells tenen molta part guanyada. I nosaltres, pel fet de ser noies, hem de lluitar més pel nostre lloc. Crec que cada vegada en el món de la ciència hi ha més dones, més importància de la dona dins d'aquest àmbit i crec que cada vegada serà més fàcil per ella i serà igualment reconeguda. Som capaces, 100%. Hola, soc la Joana Canet i em fa molta il·lusió poder participar en aquest acte que han organitzat des de IDIVEI pel Dia Internacional de la Nena i la Dona en el món de la ciència. Jo només us volia animar a que si realment us agrada i us apassiona tot aquest univers científic i us interessa saber d'on sortim els humans, com és que els humans som com som i totes aquestes mogudes, de veritat que no us freni res, sou igual de vàlides, sou les millors del món i us heu de fer científiques perquè és una feina fantàstica i necessària on calen moltes dones i on calen moltes nenes i on cal realment molta presència femenina. Per tant, us hi animo de valent i res, això, passeu un gran dia. Una abraçada molt gran.